Va, Hoffman! Canta-mos qualque cosa divertida, home. Sí, va, vinga. Sí, la cançó de la rata. No, estem cansats. Lo que volem és la llegenda d'en Kleinsack. Exacte. Va, per Kleinsack. Hi havia una vegada a la cort d'Aisenac. A la cort d'Aisenac. Un pobre geperut que no mia Kleinsack. Duia en el cap un capell militar i ses cames li feien així. Clic-clac, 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 wahala, Kleinsack. Clic-clac, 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 clic-clac. Wahala, Kleinsack. Tenia un altre gepa en lloc d'estomac. En lloc de l'estomac. Els peus com dos arrels que sortissin d'un sac. El nas ben negre tacat de tabac i el seu cap feia així. Cric-crac, cric-crac, cric-crac. Voilà, Kleinsack. Cric-crac, cric-crac, cric-crac. Voilà, Kleinsack. I de la seva cara que vos podré dir. I que mos podràs dir. I de la seva cara que vos podré dir. La seva cara era preciosa. Ja la veig, vella com llavors, quan per seguir els seus passos vaig deixar com un boig la casa dels meus pares i fugir a través dels avalls i dels boscs. Els cabells enllaçades fosques sobre el coll com pinzells feien càlides ombres. Els seus ulls amb mil matisos d'atzur l'envoltaven de llum, una llum fresca i pura. I mentre el carruatge portava sense pressa l'amor dels nostres cors, la seva veu tan dolça llançava cap al cel el seu cant victoriós, llançava cap al cel el seu cant victoriós, que quan es fa de nit ressona dins mon cor. Però, Hoffman, qui mos estàs pintant? Kleinsack? Kleinsack? Jo xerrava d'ella. De jo? De qui? No, res, ningú. El meu cap s'enfosquí. Res. En Kleinsack val més, tant de forma com és. Quan ja estava ben dit de ginebra i conyac, hauríeu d'haver vist els faldons del seu frac. Els faldons del seu frac. Com una herba sonant dins un llac i aquell home monstruós feia així. Flic-flac, flic-flac, flic-flac. Voilà, Kleinsack. Flic-flac, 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 flic-flac. Voilà,